També el Poliorama opta per rendibilitzar la sala oferint programació doble i el primer espectacle que entra en horari francès a les 8 és Red Pontiac. El títol fa referència a un tipus de tubercle poc habitual, rar. Representa que les dues mares de la ficció tenen en comú tenir un fill únic i ser una mica raretes, però de fet són antagòniques. L'una es desviu pel fill, l'altra du molt malament això de ser mare. I tu, fes el favor de deixar això, que no ho veus que és merda de gos, que també te la vas fotre a la boca, que encara tens un budell buit, que ets un fart, que t'ho podries sol. S'acaben de conèixer al parc, però es confessen coses molt íntimes i una arriba a fer proposicions fora assenyades. L'obra du al límit la comicitat que permet un personatge tan esbojarrat. No veus quin posat oficial de la Gestapo? Ens hem trobat, mares que ens han dit que... Algun cas que ens han confessat. Que ens han confessat una certa problemàtica i després hi ha gent que et diu és que sóc una mica d'ella i una mica de l'altra, no? Curiosa, la gènesi d'aquesta obra va néixer a partir de les batalles de dramaturgs del Festival Temporada Alta de Girona. En diverses dates s'enfrontaven dues peces curtes escrites a partir de les mateixes premisses, una d'un autor emergent, com Pere Riera, l'altra d'un de consagrat. El públic votava i decidia quina de les dues passava a ronda. La proposta de Pere Riera va ser una de les semifinalistes del torneig i això, sumat a les rialles que se sentien a la platea, va animar actrius i director a tirar endavant un projecte amb més cara i ulls, el que ara es pot veure al Poliorama. Us ho ha explicat Víctor Giralt Junama.